Hola, en este vídeo anem a explicar com virtualitzar una xarxa local dins de VirtualBox i ho farem amb un router de MikroTik. En principi este seria un poc l'esquema bàsic que veiem, en el que tenim ahí una màquina virtual que és el router MikroTik i fixeu-vos que té dos interfícies. La primera està d'alguna forma configurada per accedir a la xarxa de casa o bé de l'aula, i la segona el que fa és d'alguna forma, com comentàvem, virtualitzar una xarxa local. Aquesta interfície la anem a configurar amb la IP 192.168.101 i d'alguna forma establirem la xarxa que serà la 192.168.100 amb la màscara de 24 bits. També l'anomenarem inneta, aquesta xarxa interna, i així d'alguna forma anem a connectar escriptoris i servidors de Linux, per exemple, també de Windows, del que vulguem en principi. Activarem en el router el servei d'HCP per a que ens assigni IPs a cadascuna de les màquines que instal·larem, i també activarem el NAT, el protocol NAT, per a que ens deixi d'alguna manera eixir a internet també des de la xarxa interna. Bé, tot seguit el que anem a fer primer de tot, anem a descarregar la màquina de MikroTik. Per tant, accedirem a la web de MikroTik i veurem com en la pestanyeta software tenim el Cloud Hosted Router en la web, i així el que anem a fer és triar la imatge VDI i en aquest cas seleccionarem o triarem la versió estable. En aquest cas serà la 647.6, el descarregarem i guardarem el document, el fitxer, i el que farem ara tot seguit ja serà crear la màquina virtual. Bé, des del VirtualBox vaig a crear una nova màquina que l'anomenaré en aquest cas MKT de MikroTik, el tipus serà Linux i la versió triarem la de 64 bits amb aquestes nomenclatures. Bé, li donem a següent. La memòria recomanada diu 1024, però 128 al ser un router serà suficient. Li donem a següent i així el que anem a fer és utilitzar un disc virtual existent, que és el que ens hem descarregat de la web de MikroTik. Per tant, seleccionarem el disc. Si no el tenim en l'aplicació, l'afegirem des d'on l'hem descarregat, en el cas les cines baixades, i ja veig així el disc de MikroTik, l'obriré i el triaré. I d'alguna forma el connectaré a la màquina i crearé finalment. Una vegada tinc la màquina, abans d'iniciar-la el que vaig a fer és configurar les interfícies del router i per tant aniré a l'apartat de xarxa i vaig a configurar l'adaptador 1 com a adaptador PONT per a que pugui d'alguna forma ser visible també des de l'exterior, i l'adaptador 2 vaig a habilitar-lo i vaig a connectar-lo a la xarxa interna. En aquest cas assignaré inneta, aquest és el nom que li dono a la xarxa interna, a la del router MikroTik, li dono d'acord, i tot seguit vaig a iniciar ja la màquina a veure si està ben configurada. Per tant, inicio la màquina. Al ser la primera vegada que inicia la màquina, l'usuari serà admin i la contrasenya estarà en blanc. Podem configurar el router des del terminal, però anem a utilitzar el navegador web per a fer-lo més còmodament. Accediré a admin i no introduiré cap password, el deixaré en blanc, i si s'ha instal·lat bé, d'alguna forma ja accediré al prompt del sistema. El primer que vaig a fer, perquè per a connectar-me via web necessito saber
quina IP se li ha assignat, vale, a la xarxa, diríem, externa, a la que d'alguna forma conté el VirtualBox. Val? Per tant, executaré l'ordre IP address print i ens està dient que la IP assignada és la 10.10.90.105. Per tant, ja puc d'alguna manera accedir a la configuració del router a través del navegador web. El navegador web l'executaré en una màquina real. Des del navegador accediré a la 10.10.90.105, que és el que ens havia assignat el sistema, i ja veiem que per això hi tenim el router, que en la seva IP, la llista seria la interfície, diríem, la ETH0 o ETH1, val? Que és la que ens donarà accés a internet, i el que vaig a fer és configurar l'altra interfície, la que es defineix la local network, com veieu així, que havíem vist en l'escenari de pràctiques o inicial, que anava a ser la 192.68.100.1. La màscara de xarxa anem a utilitzar la 255.255.255.0, és a dir, la de 24 bits, i també anem a activar el protocol de HCP. El RAM d'adreces que anem a establir serà el següent: 192.168.100.100 fins a la 192.168.100.200. És a dir, el router anirà assignant adreces IP a les distintes màquines que es vagin connectant a la xarxa a través d'aquest rang d'adreces. Activarem també NAT i aprofitarem també per canviar el password. Quan no teníem password, posarem admin01, admin01, i així també canviem el password tot d'una vegada. Apliquem la configuració. Se suposa que la configuració ja està guardada i el router està ben configurat, i anem a veure la configuració de la web. Veiem que tenim actives les dues interfícies i ja podem veure com la primera inclús ja té transititor de xarxa. Podrem veure també la taula d'encaminament que ens ha creat per al router, anant a la secció d'IP, a la part esquerra de la pantalla, i veiem les rutes que ens ha calculat. Veiem que ens ha creat tres entrades en la taula i podem veure cadascuna de les interfícies i d'alguna manera el rang d'adreces alcançable. Podem veure que en la interfície 1 la distància és 1 per arribar a internet, és a dir, a qualsevol adreça, per això s'especifica d'aquesta manera, i com la xarxa 10.10.90.0 està accessible directament, no hi ha distància, evidentment a través de la interfície 1 també, i també podem veure com la xarxa interna també està accessible directament, és a dir, la distància 0, i també veiem quina és la interfície que utilitza per accedir a la xarxa interna. Bé, doncs això ho podríem veure en la configuració d'IP. També podem veure el tallafocs, com d'alguna manera en NAT també hem activat d'alguna manera el tallafocs amb el NAT. Bé, amb això veiem que el router està configurat i està treballant, i ja d'alguna manera podríem tancar la configuració del router. No obstant, si ens tornarem a connectar, sempre podem confirmar que efectivament està ben configurat. En el Quickset podem veure que està el NAT activat i més. Amb això tindríem configurada la màquina, el router, i ara l'únic que ens quedaria comprovar és que funciona correctament connectant algun equip, alguna màquina virtual, algun desktop a la xarxa i comprovant que efectivament és així. En principi podríem executar algun desktop, per exemple podríem veure l'Ubuntu 20. Així tindríeu que canviar, si no ho teniu ja modificat,
que es connecta, en l'adaptador de xarxa està connectat a la xarxa interna i el nom de la xarxa interna és Synneta, d'acord? Amb això ja podríem iniciar la màquina i veure que efectivament anem a tindre accés a internet i que, bueno, pues que efectivament està connectat amb la IP correcta, el gateway per defecte efectivament també és el que cal i que està tot correctament configurat. Bé, doncs una vegada accedim a l'usuari, en aquest cas ho estic utilitzant una màquina d'Ubuntu i bueno, doncs una de les primeres comprovacions podria ser veure que efectivament tenim xarxa o no. Així podríem veure si podem fer una cerca i d'alguna manera efectivament estem connectats. Doncs sí, efectivament ja ens dona que sí, que estem connectats a internet. També podríem revisar que efectivament està tot ben configurat, doncs venen la configuració de xarxa, el connectat cablejat i, per exemple, revisar els paràmetres de la xarxa amb fil, doncs podríem veure que efectivament que estem connectats a una bona velocitat i si veurem els paràmetres podríem veure els detalls com quina és l'adreça IP que se'ns ha assignat per part del router, també quina és la ruta per defecte per així a internet, inclús el DNS que correspondria en el router extern, no el router de MikroTik, sinó el router extern que ens permet navegar per internet. Bé, doncs en això quedaria un poc ja acabat el vídeo, les explicacions de com d'alguna manera virtualitzar una xarxa local amb VirtualBox i també amb un router de MikroTik. Molt bé. Adeu.